Molt bona tarda, com estan? Benvinguts i benvingudes al Notícies. Secomsa preveu tancar en negatiu aquest any 2024. El fet que no s'hagin pogut incrementar les ordenances enguany fa que no puguin comptar amb uns ingressos necessaris per tenir un balanç equilibrat en l'empresa. Tot tenint en compte que si una empresa pública tanca en negatiu dos anys seguits, significa que està obligada a dissoldre's. Coneixem la visió del president d'aquesta empresa i també l'opinió de l'oposició del Consell Comarcal. Això avui, dia 3 de juliol, dimecres de la primera setmana de les rebaixes d'estiu. Segons els comerciants, les vendes d'enguany han estat fluixes i, per tant, confien en les rebaixes d'aquest estiu per a remuntar la temporada. I una altra temporada d'estiu que s'enceta és la turística. La temporada alta arrenca amb molt bones perspectives, fins i tot amb la il·lusió de poder arribar a xifres pre-Covid. En parlem de seguida. I en esports escoltarem la valoració del president del Club Tenis Taula Ganxets, Joan Carles Virgili, sobre la classificació del primer equip del club per a jugar a la Champions, la màxima competició continental per tercer any consecutiu. Després del plenari del Consell Comarcal del Baix Camp, on es va fer palès el problema que té actualment l'empresa pública Secomsa, va ser el president d'aquesta entitat, Joan Josep García, qui va visitar la comarca, el programa d'aquesta casa, per esclarir la situació. Remarca que estan treballant per evitar el pitjor dels casos, que seria el tancament d'aquesta empresa, però no descarten que aquest 2024 tanquin en números negatius. L'empresa pública de recollida de la brossa del Baix Camp, Secomsa, es troba en un moment decisiu per al seu futur. Aquest 2024 havia previst un canvi d'ordenances que implicava un augment en els seus impostos recaptats de la gestió que fa de la brossa, en concret d'un 30%, però per no comptar bé els tempos per presentar l'aprovació de les ordenances, aquest 2024 no poden fer l'increment. Un fet que ha provocat que Secomsa deixi d'ingressar milions d'euros. Per exemple, el Consell Comarcal del Baix Penedès ens porta 50.000 tones de residus i nosaltres li havíem incrementat 30 euros per tona. Per tant, al Consell Comarcal del Baix Penedès nosaltres hem deixat de cobrar 1,5 milions d'euros. Això potser és el més gran, acabat dels municipis més petits, realment l'impacte no és tan gran, però evidentment han deixat d'ingressar uns diners. Que s'hagi deixat d'ingressar aquesta quantitat de diners i tenint en compte l'augment de preus que hi ha actualment, a més de l'enduriment de les normatives europees, fa que els comptes de Secomsa perillin enguany. Aquest tancament del 2023, amb aquest marge de 135.000 euros, permet que enguany, en aquest any 2024, puguem tancar en pèrdues. La pregunta és, tancar quedem en pèrdues? Possiblement, però sí que nosaltres treballem i fem tots els esforços possibles perquè això no sigui així. Al final, jo sóc el president de Secomsa durant aquests dos anys i a mi el que m'interessa, i pel damunt de tot, és que l'empresa pública Secomsa tiri endavant. Cal tenir en compte que acabar amb números vermells dos anys consecutius suposa el tancament per llei de qualsevol empresa pública. Davant aquesta situació, diverses fonts consultades per Canal Reus han assegurat que l'única solució per evitar tancar un segon any en negatiu i, per tant, tancar l'empresa pública seria privatitzant-ne una part, una drecera que la presidència de l'empresa nega rotundament. Tancar dos anys consecutius en negatiu suposaria tancar l'empresa Secomsa. És una normativa marcada per llei. Un primer any de tancament en vermell seria aquest 2024, una situació que l'empresa preveu que succeirà. Canal Reus va avançar la setmana passada que alguns alcaldes estaven preparant la petició perquè Secomsa es convertís en una empresa mixta, és a dir, público-privada, una acció que podria salvar del tancament a l'empresa. En aquest cas, però, el president nega que hi hagi aquesta intenció. No. Nosaltres l'única preocupació que nosaltres tenim en aquests moments, i és la que te puc constatar a nivell personal, és tirar endavant l'empresa, millorar el que és la qualitat de vida dels nostres treballadors i treballadores, diguéssim, de lo que és la planta, tant la planta de tractament com la planta, diguéssim, del compost, i també de lo que són tot lo que és el tema de la recollida.
És evident que nosaltres estem en una situació complicada, però no ho veig tan complicat com realment es plantejava l'altre dia en el ple. En aquest sentit, segons remarca el seu president, Secomsa treballa per evitar que aquesta situació acabi donant-se, segons ell, reduint costos i fent inversions per estalviar a llarg termini. Per la seva banda, l'oposició del Consell Comarcal es mostra dura amb la situació on ha desembocat tot plegat. Denuncien que si hi hagués una representació de consellers de l'oposició presents en aquestes empreses públiques, es podrien evitar situacions com aquestes. Nou Moviment Ciutadà, PP i ara Pacte Local denuncien la desorganització que ha implicat haver de prorrogar el pressupost. Per la seva banda, la CUP assenyala la resta de membres de bancada fora de govern de voler privatitzar l'empresa i no pas lluitar per mantenir la pública. El que va funcionar al seu moment, Secomsa, el sistema Secomsa de recollida de brossa, en aquests moments està obsolet, segurament no funciona com voldríem i jo crec que està amb símptomes d'esgotament. Ens hem trobat amb problemes comptables jurídics que són de greu índole i veurem com s'acaba tot plegat. La cadena d'errors o d'accions que s'han impulsat per part del govern per arribar a aquest punt han estat incorrectes i, clar, això ens obre la porta a pensar què pot haver més. En aquest escenari hem pensat que era important donar-li a l'equip de govern la possibilitat d'aclarir aquestes qüestions d'una forma fefaent, com és a través de l'aportació de documentació, i per això hem demanat una sèrie d'informes, com són una auditoria de comptes, una auditoria de legalitat i una auditoria de procediments interns de l'empresa, que ens permetin tenir una imatge fidel. Bueno, era molt senzill, és a dir, el mes de desembre teníem uns informes que ens deien que els pressupostos que es presentaven no eren correctes, tenien uns ingressos que no venien justificats per una ordenança que no estava aprovada en temps i forma, i per tant era una qüestió de donar-se compte de que l'evidència ens portava cap aquí o la tossuderia d'alguns membres del Consell, que jo ho significo amb el president del Consell Comarcal i amb el president de Secomsa, que de totes han volgut tirar endavant i, com deia, doncs han perdut 6 o 7 mesos. Perquè el fet de dir constantment si 2 anys una empresa pública tanca en negatiu, doncs s'ha de liquidar, per tant vol dir s'ha de privatitzar, això no ho deien amb l'argument de quina llàstima, sinó amb l'argument de som-hi ja, no? Per tant, està clar que l'oposició, que és totalment de dreta i d'ultradreta, aposta per la privatització i, per tant, es vol agafar a qualsevol argument, doncs, per que tanquin amb negatiu i per tenir força per la privatització d'aquesta empresa. La temporada de rebaixes d'estiu ja ha començat després d'una temporada descafeïnada per falta dels bons Reus. Els botiguers esperen que les baixes vendes durant aquest any es tradueixin en un període de rebaixes que permeti remuntar la temporada. La temporada de rebaixes s'ha començat enguany un pèl fluixa després d'una temporada força diluïda. Segons el Tom de Reus, la falta dels bons Reus per aquesta temporada i la gran pujada d'impostos que han patit els negocis han fet que les vendes d'aquesta temporada baixin considerablement, amb una primavera i inici d'estiu menys forts del que caldria esperar. Tot i això, les expectatives per les rebaixes són bones i s'espera que es pugui compensar la falta de vendes de la resta de l'any. Realment, a la millor aquesta primavera i estiu, que anàvem cap a l'estiu, no ha sigut tan forta com esperàvem. Això fa que les rebaixes, esperem una bona expectativa cara a les rebaixes, per què? Doncs perquè la gent, si no ha comprat en temporada, doncs realment ara poden comprar més. Han començat potser una miqueta fluixetes. Un dels elements, però, que pot haver minvat l'impacte de l'inici de les rebaixes són aquells grans negocis i cadenes que comencen abans la temporada i que afecten en les vendes dels negocis més petits que no poden competir amb les ofertes dels competidors més grans. Nosaltres som comerç de proximitat, som comerços petits, llavors nosaltres què oferim? Oferim un producte de qualitat i llavors el rebaixem. No omplim la botiga amb productes que no són pròpiament els que hem tingut durant la temporada. Nosaltres venem el que hem tingut a la temporada a preu de rebaixes, menys el que ja no tenim, està clar. Però no podem fer un 70% de descompte. Per què? Perquè nosaltres no estem venent producte de rebaixes, estem venent un producte bo a preu rebaixat. Tot i que les xifres de moment no arriben a les expectatives, des del Tom creuen que la forma de comprar durant les rebaixes també s'ha transformat amb el temps. Enguany, les vendes ja no es concentren en els primers dies, sinó que es dilueixen en un període més llarg, la qual cosa suposa un nombre de vendes més gran i més constant.
I continuem a Reus perquè fa uns dies els explicàvem que ja s'ha complert el termini perquè la residència de l'ICAS quedi totalment buida i es puguin fer les reformes corresponents que té previstes el Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya per a solucionar problemes de legionel·losi i riscos estructurals d'incendi. Doncs bé, com els hem anat dient, encara hi ha 8 usuaris que continuen a l'equipament després d'haver-se negat a abandonar-lo perquè consideren que s'alterarà la seva vida i que aquestes reformes es podrien fer amb ells a dins. Aquesta situació ha provocat diverses reunions entre mediadors i famílies per tal d'arribar a un acord. L'última novetat és que s'ha signat un pacte de confidencialitat entre ambdues parts fins que s'esclareixi la situació. Hem fet un pacte amb els mediadors que han vingut, enviats per el departament, i el que volen és que tot el que es parli i es comenti que quedi entre nosaltres. A veure si entre les dues parts podem arribar a algun acord. Per part nostra estem oberts i sempre predisposats a arribar a qualsevol acord, sempre que sigui un acord satisfactori per als residents que som els que estem aquí lluitant per al benefici d'ells. D'ells, ara, el dia d'avui i per al dia de demà, tot el que pugui vindre a la residència si realment fan aquestes reformes que diuen que volen fer. I de la temporada de rebaixes passem a la temporada turística. Arrenca amb bones perspectives el període amb més volum turístic de l'any, amb una previsió d'ocupació d'entre el 80 i el 90%. Des del sector de la demarcació s'afirma que són xifres similars a les pre-Covid i que el turista sobretot és familiar i de procedència espanyola, francesa i britànica. La temporada turística ha arrencat bé i això fa preveure una bona ocupació pels mesos de juliol i agost. Almenys això és el que auguren els responsables del sector a la demarcació de Tarragona i Terres de l'Ebre, que per aquest estiu esperen ocupacions turístiques similars a les d'abans de la Covid. Esperem tindre una capacitat al voltant del 80-90% d'ocupació, que és el que ve sent més o menys habitual d'aquests darrers anys, menys els anys de la pandèmia, evidentment, i que això ens portarà segurament a acostar-nos molt en el global de la temporada, acostar-nos a l'any 19, que és el darrer any, diguem-ne, bo i que no passava res especial, diguem-ne, que no hi havia ni la pandèmia, ni hi havia inflació, ni coses d'aquestes. Tot i així, la tendència de reservar a última hora continua a l'alça, mentre que el nombre de pernoctacions dels turistes varia molt segons la procedència d'aquests i el període en què venen. Pel que fa a la procedència, encapçala el rànquing el turista espanyol, mentre que el segueix el turista francès, el britànic i l'irlandès. Un dels principals problemes amb què es troba el sector és la dificultat de moure's pel territori si no es disposa de vehicle propi. Jo diria que el problema que tenim més gran encara és la mobilitat per dintre del territori. No? Tant pels turistes quan venen, si no tenen cotxe, que puguin moure's amb certa facilitat, i també pels treballadors. Nosaltres a vegades és molt difícil que una persona que viu a lo millor a Riudoms o viu a Montbrió pugui treballar a Salou o a la Pineda. No té cap lògica que amb 20 quilòmetres, que això serien 10 minuts amb qualsevol mitjà de comunicació o de mobilitat, tinguem aquests problemes. No? I això sí que és una cosa que està succeint. Si bé el gruix més important de turistes es concentra a l'estiu, la temporada s'allarga des de Setmana Santa i fins al novembre i continua creixent la desestacionalització del sector amb el turisme esportiu, estudiantil i de negocis. I un darrer apunt de successos abans de la publicitat. Aquesta passada matinada han cremat 9 contenidors i 4 cotxes al carrer Colom de Cambrils. L'incendi s'ha iniciat en un dels contenidors afectats. Els bombers de la Generalitat han rebut l'avís a les 5 de la matinada i han aconseguit aturar-lo 20 minuts després. El foc s'ha iniciat, com els dèiem, als vols de les 4 de la matinada, per motius que encara es desconeixen. De fet, la policia local de Cambrils està treballant per esclarir si aquest incident ha estat provocat de forma fortuïta o intencionadament. Les flames es van propagar ràpidament fins a arribar a cremar cotxes, mobiliari urbà i afectar fins i tot a les façanes pròximes. Els veïns aquest matí s'han vist sorpresos del resultat d'aquest incendi, tant per les restes de contenidors com pels 4 vehicles afectats. Un d'ells ha cremat sencer i els altres s'han vist afectats només en la carrosseria. També hi ha hagut afectacions en 5 arbres, un fanal i a l'entrada del cinema Rambla.
I un moment ara per fer una petita pausa per la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. No marxin. Fins ara. Bones notícies al Club Tenis Taula Ganxets de Reus. La gran temporada del primer equip a la Superdivisió ha permès que el sènior reusenc s'hagi assegurat tornar a Europa el curs vinent. Les del Baix Camp s'han classificat per disputar la Champions League, la màxima competició continental del tenis taula. El Reus Ganxets jugarà a Europa per quarta temporada consecutiva. Així ho dictamina la classificació de la Federació Europea, que recull els resultats dels últims 3 anys en les competicions continentals. Rànquing en mà, les reusenques se situen en la 23a posició. Aquesta és la primera plaça de reserva per si algun equip renuncia a jugar a la Champions. Una renúncia que ha arribat de part del Linares, equip de la Superdivisió que ha descendit a la segona categoria del tenis taula estatal. Una situació que no li permet competir a Europa. D'aquesta manera, el Ganxets puja a la 22a plaça del rànquing i automàticament s'ha classificat per a jugar a la Champions per tercer any consecutiu. Molt contents perquè serà la tercera temporada que jugarem a la Champions o que estarem classificats per la Champions i formar part d'aquest club dels 24 clubs més importants d'Europa, doncs, bueno, no deixa de ser un privilegi com un club que ben just complirem el desè any o la desena temporada la propera. A més, serà la quarta vegada que participarem a Europa. La primera va ser ETU i les altres tres classificats per Champions. Tot plegat després d'una temporada exitosa pel club. Més enllà del primer equip i de l'ascens del filial a la Divisió d'Honor, l'entitat també ha assolit bons resultats als campionats de Catalunya i d'Espanya. Enguany és una temporada de somni perquè entre els Campionats de Catalunya, que vam aconseguir un munt de podis i un munt de primers, i ara amb el Campionat d'Espanya, que s'està realitzant, hem aconseguit dos subcampionats d'Espanya per equips. Estem parlant que fa uns anys darrere no existíem ni lluny dels podis i ara aconseguim estar als podis. Esperem, bueno, que la propera temporada tornem a aconseguir algun primer lloc als Campionats d'Espanya. El sorteig de la Champions es farà el pròxim dissabte 20 de juliol. Ara mateix, el club està treballant per inscriure's a la màxima competició continental. I un apunt en futbol perquè el Reus masculí ha anunciat la renovació de Raúl Melo. El jove defensa de Riudoms jugarà per tercer any consecutiu amb el primer equip roig i negre després de formar-se a la base del Club de Futbol Reus i de la Fundació Futbol Base Reus. D'aquesta manera, amb aquest anunci, Marc Carrasco ja té 16 futbolistes confirmats pel curs vinent. I encara en futbol, aquest dimarts s'havia de celebrar el primer judici per presumpta estafa de la societat CSSB Limited, empresa que va tenir més del 50% de les accions del desaparegut Club de Futbol Reus, un judici que s'ha hagut de posposar per la incompareixença dels implicats. Ara fa uns mesos el diari Ara va informar que el tenista Albert Ramos va presentar una querella contra l'expropietari del Club de Futbol Reus, Joan Oliver, i la societat CSSB Limited, empresa que va arribar a tenir el 57% de les accions del desaparegut Reus. Aquest cas es remunta al 2016, quan Ramos va firmar un contracte de préstec de $100.000 a favor d'aquesta societat. A canvi, el tenista havia de rebre una remuneració amb un 6% d'interès anual i la devolució del capital 3 anys després, segons explica el mitjà escrit. La societat només va abonar $6.000 en concepte d'interessos a Ramos i per això el tenista va presentar la querella. Aquest dimarts s'havia de fer el judici, on a banda d'Oliver també hi estava citat l'actual president del Barça, Joan Laporta, el vicepresident culer Rafa Juste i l'economista Xavier Sala i Martín. Doncs bé, cap d'ells es va presentar al jutjat. Una situació que, si es repetís, podria acabar implicant una multa econòmica o un delicte de desobediència. El mateix diari Ara explica que tant Oliver com Laporta van ser investigats per una altra estafa vinculada amb CSB Limited i Core Store, empreses implicades en la desaparició del Reus, però que aquest es va arxivar després d'un acord econòmic.
I un darrer apunt que acabem de conèixer, perquè aquest mateix dimecres hem sabut que l'atleta reusenc Abdessamat Oukelfen ha estat preseleccionat per participar en els Jocs Olímpics de París en la prova dels 10.000 metres. Una fita que suposaria el debut del ganxet en una cita olímpica. Els Jocs de París comencen el 26 de juliol i acabaran l'11 d'agost. Moment ara per la previsió del temps. Demà les temperatures es mantindran de ple estiu amb unes màximes que arribaran als 29 graus a Reus i fins als 31 graus a Falset. Una temperatura que el dijous que anirà acompanyada també de sol i sense la presència de núvols. I de cara a aquest cap de setmana les temperatures mantindran la mateixa tònica amb unes màximes que pujaran fins als 28 graus i unes mínimes que no baixaran dels 19. Una temperatura i bon temps que continuaran durant tot el cap de setmana i que s'allargaran fins a arribar a dilluns. Fem ara també un repàs de l'agenda d'aquests pròxims dies. Comencem amb un festival reusenc que arriba precisament aquest dijous. És el Reus Blues Festival. Aquest dijous arrenca aquest festival que s'allargarà durant tot l'estiu. El primer concert serà de Jam Blues a les 9 del vespre al Racó de la Palma. L'entrada, en aquest cas, del concert serà gratuïta. Continuem també amb festes de barris a Reus. Avui els parlem de les festes de la urbanització del Pinar. Els dies 6 i 7 de juliol d'aquest cap de setmana es podrà viure un sopar de festa major, concerts de revetlla amb l'orquestra Atrium i diumenge activitats infantils i xocolatada. Poden consultar el programa al web de l'Ajuntament de Reus. I sortim de Reus ara i ens anem fins a Mont-roig del Camp perquè aquest cap de setmana el Mas Miró acull l'espectacle 7 Lletres, una representació d'Ameli Produccions que a través de diferents lectures dinamitzades uneixen el vi i la lectura. La lectura, de fet, són diversos fragments de cartes de Joan Miró. La combinació perfecta entre els tres artistes que donen vida a les lectures i també el celler que els acompanya. L'espectacle serà a 8:45 del vespre i l'entrada té un preu de 5 euros, amb tast de vi inclòs, que acompanyarà les diferents lectures. Amb aquests apunts culturals, nosaltres posem el punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través del nostre web, canalreus.cat, i també a través de les nostres xarxes socials. Com sempre, moltíssimes gràcies per la confiança i ens retrobem demà a les 2 del migdia. Que acabin de passar molt bon dia.